Bueno, benvinguts a totes i a tots. Ja em coneixeu la majoria, soc la Maria Planella i actualment estic fent la nefrologia pediàtrica aquí a l'Arnau. Llavors em van proposar fer el tema de la tira d'orina, llavors parlaré una mica de la tira d'orina i després, a més, comentarem algunes coses del sediment, o sigui, farem una mica el bàsic d'orina per veure les coses que podem, no? Que diu el Ramon, que podem veure i el que no podem veure. A nivell global, la tira d'orina, ja sabeu que podem veure el pH, la densitat, els leucos, la glucosa, la sang, les proteïnes i els nitrits. El mètode de recollida d'orina en pediatria, tots ho tenim bastant clar, però sí que farem alguna pinzellada perquè de vegades s'incorporen companys de la pediatria o infermeria pediàtrica que igual abans prèviament no han estat en el món de la pediatria i sempre va haver repassat conceptes. Com a no invasius en continents, ja sabeu, el mètode d'elecció és el raig mig, desestimar el primer raig, agafar la resta en un recipient estèril. En adults no es parla mai de netejar la zona genital, però nosaltres en pediatria sempre preferim, tot i que agafin el raig mig, intentar netejar amb aigua i sabó, ja sigui la punta del glande o la zona genital de les nenes. En no continents, ja sabeu que tenim la famosa bossa col·lectora, no? Que no precisa canvi cada 30 minuts. Això fa temps sempre de que cada 30 minuts s'havia de canviar per intentar que no hagués falsos positius, etc. etc. Però s'ha vist amb estudis que veurem més endavant que no modifiqui la taxa de falsos positius el fet de canviar-la. Sí que és important és la retirada immediata quan fan la micció i no deixar l'orina allí 20 minuts. I a la white seria similar al raig mig, però els nens no continents estan despullats i vigilant quan fan la micció. Això és veritat que depèn molt d'alguns centres. Jo, quan vaig estar rotant a Saragossa, tots ho feien així, no se'n deien a cap nen, però no tens que estar més hores, no? I a vegades a la consulta no ens ho podem permetre. Però a urgència ja tens cap aquí, sobretot els menors d'un o dos mesos, intentem fer aquesta tècnica i estem tenint molt bons resultats. A la white és el que hem dit, útil en recent nascuts i lactants d'un a dos mesos, després d'una estimulació lumbar i vesical, que ara us explicaré, i la taxa de contaminacions és similar al sondatge. Aquí podeu veure, no, amb aquest abstract que comenté, no, en un període de 4 mesos, amb 80 recents nascuts de menys de 30 dies, van fer aquesta tècnica que va ser exitosa en el 86% dels casos i el temps mig de recollida va ser 45 segons. Llavors, com podeu veure, s'agafa el nen així una miqueta, com si estigués en bipedestació, es fa unes percussions en la zona vesical, entre suaus i moderades, és a dir, no és tocar-lo o fer carícies, sinó que són estimulacions repetitives per estimular tots els receptors de la bufeta i després una estimulació lumbar que seria com si fessin del cap baix, així una mica, com si fessin com un massatge. I llavors això activa uns reflexos primitius que fa que facin una micció espontània. És veritat que és més fàcil amb nens pel tema del penis, que no en nenes que a vegades se'ns va cap als costats, però una manera de fer un cribatge seria adequada. Aquí podeu veure que la gent que és més reàcia en aquest tema, doncs veure que el fet de recollir aquest estudi, la tassa d'èxit és molt alta, vale? I que normalment es fa en temps bastant curtet. Però sí que és veritat que quan ja passem a nens de més de 10 quilos, doncs podeu veure que la taxa d'èxit és el 28%, per tant, baixa. Això seria per lactantets de 2-3 mesos com a molt. I aquí el que dèiem, no? De que la sensibilitat i l'especificitat de la white en recent nascuts versus el cateterisme estandarditzat, la sensibilitat i l'especificitat, no hi ha més falsos positius, ni cultius positius, ni falses contaminacions. I aquí la bibliografia de que el fet de canviar les bosses d'orina no tenim més o menys falsos positius, amb la qual no es recomana canviar-la, sinó que simplement fer una bona higiene al principi. Llavors, com a no invasius, en els no continents, que no és estèril, tindrem en compte que tenim la recollida amb gases de cotó, amb cotó o amb gasa, es fica al bolquer, un plàstic entremig per evitar que absorbeixi el bolquer i després exprimint podem treure certa quantitat d'orina. Sobretot, important, no serviria per descartar infeccions d'orina, però si volem fer estudi de ions o de proteïnúria sí que seria un mètode a tindre en compte. I, finalment, el cateterisme de vesical, que aquí sí que us volia deixar perquè nosaltres a urgències sempre fem els sondatges, no? Que no té més misteri que són sondes d'alimentació 4 frencs, vale? En menys de 6 mesos i de 6-8 frencs a la resta, amb l'lubricant urològic, introducció sense forçar i recollida de l'orina. Llavors, és veritat que
moltes vegades s'envia el nen simplement per recollir orina estèril, no? Per protocol m'invento un nen de 12 mesos, bon aspecte, i només s'envia per cursar l'urinocultiu estèril. A vegades potser hi ha alguns nens que es podrien fer des del CAP, no? Perquè realment no compleix criteri de fer analítica ni res i només s'envia per la recollida d'orina. Llavors, aquí us he deixat. Això són les sondes que tenim a urgències, que estic pendent que em passin el codi i el logaritme per facilitar-vos, perquè si ho volguéssiu fer el CAP no hauria problema. Veieu que és una sonda d'alimentació 4 frens i el que es fa és ficar, aquí veieu a la sonda genital tant en nens com en nenes, i recollir l'orina que surti i aquella ja cursar-la el sediment i l'urinocultiu i retirar el sondatge. No fa falta quedar fixat ni res. Llavors, el que plantejàvem, no? Fer sondatges puntuals des d'atenció primària, sobretot jo crec que per evitar desplaçaments de la família i després perquè a vegades pues, enviem un nen per una sospita d'infecció d'orina i surt d'aquí amb la grip. Pues, bueno, seria una cosa a plantejar que després, si voleu, comentem lo viable o no viable que ho podeu veure. Llavors, anem a parlar de tira d'orina, aspectes físics, el color, l'olor, translúcid o substàncies que hi pugui haver present. Aquí us he deixat aquesta taula, tampoc entraré molt, com que tindreu la diapositiva, més que llegir-vos tot el que podem trobar, pues, tindreu una miqueta en compte, pues, si teniu alguna d'aquestes característiques, revisar què és el que pot ser, no? Pues, en color, molt diluïda, pues, tindre en compte diabetes, no? O poliúria, si està concentrat, té diferent, no? Lechoso, turbio, rojo, púrpura, marró. Pues, aquí podeu veure que hi ha diferents possibilitats, diferents coses a tindre en compte. És veritat que al final els aspectes físics és una mica complicat, i potser només amb una orina aïllada és una mica difícil de descartar. Jo, la veritat, no he vist mai ni azul verdoso, ni marró, ni colors d'aquests, però bueno. I a vegades, alguna vegada hem tingut orines que ens han enviat algun company des de primària totalment blanques i després les hem estudiat i mai se s'ha figut que hi havia ni una hipercalciúria ni res. Llavors, doncs, se poden estudiar, però aquí us deixo una taula perquè la pugueu consultar si ho necessiteu. Llavors, una cosa que també volia comentar és el tema dels urats, no? Que sempre tranquil·litzem a les famílies i sempre els expliquem que és molt normal, però a vegades ens podem plantejar per què apareixen, no? I la veritat que no he trobat una bibliografia superexacta, però sí que he anat recopilant informació i el que explica és que el filtrat glomerular de la mare augmenta durant tot l'embaràs, ¿vale? I hi ha nivells més baixos d'urat per hiperfiltració. Però quan s'atansa la data de part, aquesta hiperfiltració disminueix, amb la qual cosa tornen a augmentar els nivells de la mare. Llavors, els nadons neixen amb els valors d'àcid úric de la mare, igual que dos, no? Que no miren mai creatinina i ions les primeres hores de vida perquè són les de la mare i no la del nadó. Llavors, s'excreta ràpidament per orina i femta. Llavors, també en alguns llocs fica que com que l'alimentació inicial és per calostre, hi ha un alt contingut de proteïnes per un baix volum de líquid i és un medi més àcid, fa que pugui precipitar aquest àcid úric i faci cristalls que acaben sent els urats. ¿Vale? Llavors, la composició del calostre facilita aquesta precipitació, que és normal els primers dies de vida i pot significar cert grau de deshidratació si apareix, no, a diferents setmanes de vida quan el nen ja és més gran. Una mica com a aspecte de curiositat. Llavors, els aspectes químics, que serien els que ens interessaria més, que seria la tira d'orina. Aquí teniu la tira d'orina, que tots coneixem, ¿vale? Hi ha diferents marques, però normalment els valors sempre són universals i anem a parlar de cada tema. El pH s'hauria de fer, sobretot és important fer una lectura ràpida. La tira d'orina es submergeix o amb una xeringa, amb una agulleta, es fica una gota d'orina a cada puntet, es decanta per treure l'excedent d'orina i es deixa fer la lectura entre uns 60 i 120 segons, depèn del quadrat. Això també hi fica a les instruccions de la tira d'orina. Llavors, el pH és una de les lectures que s'ha de fer més ràpid perquè, si no, s'alcalinitza l'ambient. És un valor que depèn molt de la dieta, el dejú i l'equilibri àcid bàsic, que sí que és fisiològic de 4,5 a 8, amb una mitjana de 6. Vale? En dejú sol ser un pH més baix i ingesta un pH més alt. Llavors, inicialment, nosaltres el pH no ens canvia massa, amb què pot ser útil. Per exemple, nens que estan en tractament amb citrat, que serien nens que tenen, no, un alt risc litogènic i estan amb el policitra o la calca, que segur que algú de vosaltres el té, doncs seria per mirar que realment no ens estem passant d'alcalinització, no? I tenim un pH més alt de 8. I l'únic que jo crec que seria més útil a urgències, més que primària, seria que si nosaltres tenim una acidosi metabòlica en sang i quan mirem l'orina tenim un pH més de 6, és a dir, un pH alcalí en orina, podríem sospitar una acidosi tubular renal, d'acord? Llavors, jo crec que de primària està més limitat perquè com que ja no podeu fer gasos, és molt difícil que us pugui
concordar, de dir, en el moment que tinc una acidosi metabòlica, li miro una orina. Això seria més interessant, potser, a nivell d'urgències, com un dels diagnòstics diferencials, tot i que és molt poc freqüent. Aquí us deixo també aquestes taules, vale? Amb l'orina àcida i alcalina, el que pot significar, i al final, si us fixeu, us depèn molt de l'alimentació, de la dieta, de les medicacions, de que hi hagi alguna infecció d'orina. Llavors, a nivell global, pues, tindreu en compte, i si veieu algun nen que hi ha algun valor molt, molt per sobre dels valors habituals, tindreu en compte, però de normal no ens donarà massa més informació. La densitat, jo sí que m'agrada molt i sempre us intento explicar tots els cursos que té molt potencial. Té molt bona correlació amb l'osmolaritat plasmàtica. Hi ha un truquito que és l'osmolaritat en orina sol ser la densitat menys 1000, vale, per 40. Vale? Llavors, la utilitat pues, és per descartar poliúria. Vale? Llavors, si veu un pacient que ens diu, no, que té poliúria, que veu molt, que fa molt pipí, no, i podem pensar que hi ha una poliúria, no, sempre pensarem en la diabetes mellitus, que això també ens ho mirarem, ho veurem més endavant, i si no, una poliúria nefrològica o central. Llavors, es pot fer una tira d'orina i si la densitat és més de 1020, vale, que si us fixeu, 1020 menys 1000, que de 20, 20 per 40, no, i ens dona pues, 800. Difícilment serà una orina hipostenúrica, que es diu que serà diluïda. Llavors descartaríem una poliúria real. Idealment és l'orina de primera hora del matí, però si vosaltres us ve el nen a la consulta a les 11 del matí i us explica això, podeu fer-li una orina. Si l'orina que ella ja us surt més de 1020, difícilment li podeu fer, si voleu, una orina de primera hora i estudiar-lo amb l'osmolaritat i tot, però difícilment serà una poliúria real, serà més la sensació subjectiva dels pares. Ara, en canvi, si li feu i marque 1000, i després de fer-ho a primera hora del matí i continuem marcant, doncs llavors sí que podríem sospitar. També us deixo aquesta gràfica perquè és veritat que en adults està molt clar, no, els valors normals, però a vegades en els recent nascuts i lactats, sobretot, sempre tenen poliúria ja fisiològica i no concentren tant. Els leucocits, no hi ha massa de misteri. Sí que és veritat que sempre s'ha de confirmar per un sediment quantificat, segons la teoria. I pot haver la piuria estèril, que és leucos positius i un uronegatiu, que pot ser per antibioteràpia, deshidratació, hipercalciúria, litiasis, una nefritis, glomerulonefritis, tuberculosis o en processos febrils. I és veritat que rarament hi ha més de dos creus, és a dir, sol ser entre traces una o dos creus com a molt. Vale? I una creueta correspondria pues, a 4 o 5 leucos per camp. Per això, si t'hi fixes, una creu bàsic, quasi que no et positivitza en el sediment. Els nitrits, ja sabeu que la presència de nitrits significa que hi ha un nombre significatiu de bactèries amb capacitat de reduir els nitrats, que són les enterobactèries grams negatives. Pot haver falsos negatius, que sol ser per orina diluïda, ja que requereix aproximadament 4 hores de permanència d'orina en la bufeta com perquè es pugui detectar. Vale? Si hi ha àcid ascòrbic o poliúria, que seria el mateix, orina molt diluïda. La sensibilitat del test comparat amb el cultiu és només del 50%. Llavors, sí que si hi ha un resultat positiu és molt significatiu, però pel fet de ser negatiu no vol dir que descartem la infecció d'orina. I el resultat negatiu no s'ha d'indicar com a absència, sinó que no hi ha bacteris que formin els nitrits o simplement no ha hagut prou permanència de l'orina en orina. Llavors, bueno, tindre en compte que el resultat és positiu o negatiu, però que no hi ha creuetes, no? Que a vegades algú ha escrit en algun lloc nitrits, 3 creus positives, no? És o positiu o negatiu, no hi ha més o menys nitrits. És a dir, hi ha la capacitat o no hi ha la capacitat. En quant a proteïnes, és la capacitat de detectar albúmina, però no detecta la proteïnúria tubular. Llavors, tota tira positiva s'ha de confirmar al laboratori amb un índex de proteïna creatinina. Llavors, no obstant això, tampoc agobiar-nos molt, a no ser que tinguem 3 o 4 creus, llavors s'ha de tindre en compte que després de l'activitat física, en estats febrils, en estrès o en exposició al fred, pot haver un augment d'excreció de proteïnes a l'orina i sempre s'ha de comprovar fora del procés agut. El mateix, normalment sol ser menys de 2 creus. I després tindre en compte sempre la proteïnúria ortostàtica. Si tu li fas la tira d'orina amb un nen a les 5 de la tarda, pel que sigui, i et surten 2 creus, doncs pot ser que simplement per ortostatisme està perdent més proteïnes. Sempre ho hem de comprovar a la de primera hora del matí. Vale? Llavors és aquesta proteïnúria que en decúbit súbit desapareix, per això sempre demanem el primer pipí del matí. Vale. A vegades veureu que jo consultes, me vindran a les 12 del migdia, faig una orina, si és negativa la dono per bona, però si surt positiva sempre la repeteixo a primera hora del matí.
Llavors, falsos positius que ens podrien donar doncs, urines molt concentrades, alcalines, hematúria macroscòpica. Per què? Perquè al final tenim tot d'hematies trencats i també detecta les proteïnes d'aquests hematies trencats. Llavors, moltes vegades, quan hi ha una hematúria macro, tenim tres creus de proteïnes i no és que realment hi hagi albuminúria, són les pròpies proteïnes de l'hematúria trencada. No? Demora en la lectura de la tira, això també és bastant freqüent, que deixem la tira allí i al cap de 5 minuts anem a veure la ENS marca tres creus, vale? Perquè amb l'ambient també es contamina, i després que també hi hagi contaminació de secreció vaginal o esmegma, perquè al final també són cèl·lules i també hi ha proteïnes. Vale? I després l'única proteïna tubular, que és rara, però tu podries tindre molta proteïnúria tubular, però que la tira no t'ho detecti perquè només llegeix l'albúmina. Al cap, una miqueta per tindre en compte, si us surt una creu, sempre comprova fora del procés agut, veure per què hem fet realment aquesta tira. Si és dos creus i el nen està asimptomàtic, és a dir, no té edemes, no hi ha res que us cridi l'atenció, les pressions físiques és normal i simplement et ve per un constipat, per mocs o per gastroenteritis, doncs llavors també estudiar-ho fora del procés agut. Ara, si són dos creus o més amb símptomes o més de tres creus independent dels símptomes, jo sí que l'enviaria a urgències per fer un índex al laboratori d'urgència. A l'ECAP sempre demana la creatinina en orina, proteïna en orina, albúmina, els ions, l'osmolaritat i un bàsic. Vale? Llavors, jo sí que és veritat que quan el CAP i l'índex albúmina-creatinina és molt fàcil de trobar, vale? Perquè tots ho demaneu, però moltes vegades me trobo urines del CAP que no hi ha l'índex de proteïna-creatinina. Llavors, crec que recordar de quan estava a l'ECAP, quan buscaves l'índex com a tal no et sortia, però si tu busques proteïnes d'orina sí que et surt aquest concepte. Llavors, només cal que li dongueu. I per molt que no us facin l'índex al laboratori, després vosaltres podeu dividir la proteïna entre la creatinina i que us surti l'índex. Perquè em trobo moltes vegades que tenim moltes albuminúries del CAP, però no proteïna-creatinina. I és perquè és veritat que l'ECAP no facilita trobar-ho. La glucosa es detecta a partir de valors de 15 mg de cilitre, que es consideren normals, i és positiu a partir de 30. Sempre, molt important, quan tenim una glucosúria, és mirar la glucosa, vale? Perquè quan tenim glicèmies de més de 180, que podríem pensar no, en una diabetes mellitus tipus 1 o 2, ens dona glucosúria positiva. Una cosa a tindre en compte també, vigilar el contenedor en què s'ha recollit, que no sigui una botella de refresc, perquè no seria el primer nen amb glucosúria, i simplement pues, l'havien recollit en un pot on havia hagut Fanta taronja. Llavors, sense hiperglicèmia, valorar la glucosúria renal o tubulopaties, vale? Que llavors això ja seria per estudi, però sempre pues, ho podem enviar al laboratori, que ho comprovin ells, etc. Llavors, aquí us deixo també una taula amb les causes sense hiperglicèmia i amb hiperglicèmia que podríem tindre en compte. La sang, vale? Tindrem en compte que la tira detecta la presència d'hemoglobina i sempre s'ha de confirmar amb un sediment si tenim més d'una creu. Llavors, si el quadrat hi ha piquets, vale, significa que són eritrocits sencers i sol ser de la via urinària. D'acord? Llavors, si el quadrat és uniforme, és a dir, està tot pintat de color verd, vol dir que és hemoglobina lliure i són eritrocits trencats, amb la qual és més segur que, tot i que sigui de via urinària, pugui vindre de part més alta, és a dir, del ureter proximal o directament del glomèrul i s'han trencat. I normalment quan hi ha puntets vol dir que és de la via urinària inferior, és a dir, de la uretra o de la bufeta o així, és a dir, que te surt l'eritrocit sense l'hemoglobina lliure i, per tant, els puntets són eritrocits tots agrupats. I si és uniforme vol dir que és hemoglobina lliure i s'ha trencat en algun moment. Vale? Falsos positius, la mioglobinúria, que en aquest cas tindríem tires positives, vale? Perquè hi ha mioglobina, per exemple, doncs, no? d'una miocitis d'una grip, i en canvi quan enviem el sediment és negatiu perquè no detectem eritrocits, sinó que només detectem hemoglobina lliure. I orines molt alcalines o de molt baixa densitat es produeix lisis dels eritrocits i també tenim orines positives, però és més perquè se trenquen els propis eritrocits un cop han sortit. D'acord? Llavors, on ho podem trobar? Pues, patologia del tracte urinari, amb traumatismes, amb litiasis, amb la hipercalciúria, amb fàrmacs, amb anèmies hemolítiques, infeccions, glomerulonefritis o amb el propi esport. En ser la membrana dels eritrocits permeables a diversos soluts en orina, el canvi de forma i mida dels mateixos depèn del gradient osmòtic, pel qual a vegades es poden veure inflats, crenats o d'una mida, anormal. Vale? Llavors, és veritat que de primària no us fan mirar la morfologia d'eritrocits perquè des del laboratori sempre volen que sigui urines fresques perquè tu pots enviar una orina que hi ha una mica d'hematúria
per el motiu que sigui, que són tots de via baixa, m'invento perquè hi ha una ferideta a la punta del glande, però quan aquesta orina ha arribat al laboratori, pel temps que ha passat, no, per l'osmolaritat i tot, pot fer que aquests eritrocits es deformin, es veuen inflats o crenats i ens informin. I, uns hematies crenats al 90%, pensarem que és una glomerulonefritis i en veritat no és així. Llavors, sempre s'ha de fer urines en frecs, per això només ho miren a urgències, o quan es demana de forma programada, el nen ha de, o la nena ha de fer el pipí al moment d'entregar l'orina al laboratori, no l'ha de portar de casa seva, d'acord? Llavors, la bilirrubina, que jo crec que li donen poca importància i a mi m'agrada bastant tindre-la en compte, el que hem de tindre present és que si ens marca positiu en bilirrubina en orina, sempre és bilirrubina directa. Llavors, indica hepatopatia o obstrucció biliar. Llavors, quan ens pot ser útil? Doncs en aquests lactants, no?, que veiem icterits al cap, que tu, pues, són els primers dies de vida, saps que és la icterícia fisiològica, però aquests que se'ns allarguen, no?, de lactància materna, que tenen 3-4 setmanes i tu tens dubtes de si realment és directa o indirecta, no?, i li has de fer una analítica, però en aquell moment, si tu li fas una orina i li fas una tira i la bilirrubina és negativa, per molt que estigui icterica 10, 15 o 20, serà bilirrubina indirecta, en el qual et pots quedar relativament tranquil. Ho confirmarem una analítica programada per veure quant de directa i indirecta hi ha, sí, però no hi haurà component de directa si la tira d'orina és negativa. Llavors, com a una primera aproximació, fins que el puguem punxar o fins que el puguem veure, perquè a vegades els enviem a urgències per descartar que sigui per causa obstructiva, però és que a urgències tampoc ens fan la bilirrubina directa, amb el qual a vegades el veiem a la guàrdia i li fem l'analítica, però no ens miren la directa i indirecta. En altres, el que fem és fer-li una tira d'orina i, si és negativa, l'endemà que es programi al seu cap una analítica per mirar-la i directa i indirecta, sempre i quan, doncs, no en tinguin rang de fototeràpia ni res. Llavors, sempre en pacients que tinguem sospita que pugui estar ictèric per una obstrucció, encara que sigui un nen de 12 anys, si tu li fas una tira i no és positiu, vol dir que serà indirecta, s'estudiarà, però almenys no ens hem de preocupar de tindre que córrer i derivar. Doncs, si pot programar el dia següent una analítica al cap i estudiar-ho amb calma. Les cetones, bueno, és l'alteració del metabolisme de les grasses, tampoc ens aporta massa informació. Al final, quan tenim, no, sense ser un degut diabètic, pues, sol ser tots components, no, de febre, vòmits, caquèxia, no, de dejú perllongat, etc. La veritat que no ens aporta massa informació més que veure, pues, que realment necessita sucre aquell nen perquè s'ha estat creant l'energia a partir del metabolisme de les grasses. I l'urobilinogen, us he deixat 4 coses a tindre en compte, però també ens aporta poca informació. A vegades hem tingut algunes orines positives en l'urobilinogen que no saps molt bé com interpretar-les i llavors acabes de fer l'estudi, però no sol ser massa valorable. És el malfuncionament hepàtic o biliar en anèmies hemolítiques o en estat patològic del tracte intestinal. I està produït per les bacteris intestinals sobre la bilirrubina conjugada. ¿Vale? És el que diem. No forma part de l'estudi de rutina, però bueno, a vegades en surt positiu, doncs hem de tindre en compte i descartar que no hi hagi, no, anèmies hemolítiques o hepatopaties que no tinguem conegudes. Llavors, hi ha altres coses que ens poden fer falsos positius i negatius, que els deixo aquí apuntats per tindre en compte, però realment no li donem massa importància. I ara farem 4 dades sobre l'anàlisi microscòpic, vale? El sediment a tindre en compte, perquè crec que a vegades ens informen moltes coses com els, no, les cèl·lules, els cilindres, els cristalls, i moltes vegades no sabem com interpretar-ho. No tant com perquè ara tingueu que tindre en compte tots els tipus que hi ha, sinó perquè us quedi la presentació i quan ens ho informen amb un sediment, doncs tindre, no, on poder anar a buscar i veure què significa cada cosa. El que hem dit. El sediment, l'hematúria, la confirmem amb més de 5 hematies per camp i el que és molt important és que s'ha de determinar en 2-3 determinacions seguides, però amb un temps prudencial entremig. Llavors, a vegades el que solem fer és 2-3 determinacions separades, 1-2 mesos entre les determinacions, per acabar de dir que tenim una microhematúria i hem d'estudiar. I el sediment el considerem positiu amb més de 10 cèl·lules per camp en una sola determinació ja. Llavors, anem a parlar de les cèl·lules, no? Hi ha diferents tipus de cèl·lules. Les epitials escamoses són les més típiques que ens informen i s'originen a la vesicina i a l'uretra, mal? Tant de l'home com la dona. Poden estar en gran o petita quantitat o estar absent. Llavors, la seva presència no té un valor patològic, però hem de tenir en compte, doncs, que hi hagi vaginitis, uretritis, una mala neteja a la recollida. Llavors, si tenim una disúria amb algo de leucos, ens informen moltes cèl·lules epitelials escamoses i l'uronegatiu, doncs igual hi ha una vaginitis de base, no? I no una ITU que podíem pensar.
Tenim les cèl·lules epitelials de transició, que aquestes són més altes, s'originen a la pelvis renal, a l'ureter fins a la bufeta, vale? I se diferencien perquè són polièdriques, això nosaltres no ho sabem, ens informa el nostre sediment que llegim, i en gran quantitat el que pot indicar és una inflamació de les vies urinàries. I normalment sol ser per una infecció d'orina, per una inflamació, ja sigui una cistitis o per una litiasis, o una hidronefrosis, que el que ens diu és que no, aquesta distensió de la pelvis fa que hi hagi un patiment en aquestes cèl·lules de tot l'origen de la pelvis, ureter fins a bufeta, i es descamen les cèl·lules. I finalment, les cèl·lules tubulars o columnars, i aquestes s'originen als túbuls i a la càpsula de Bowman. Vale? Llavors, són les més importants des d'un punt de vista clínic, perquè la seva presència ens està dient que realment hi ha un dany tubular, o ja sigui per una piel, una necrosi tubular, una intoxicació per algun fàrmac o qualsevol patologia glomerular. Està clar que és molt estrany tindre cèl·lules tubulars o columnars i tindre un sediment perfecte o tindre una orina perfecta, però sí, les úniques que sí que ens indicaria que hi ha algun dany que tindríem que tindre en compte. Vale. Llavors, també comenten aquí de que a vegades apareix doncs, amb algunes infeccions víriques, no? Tot, al final, tot el que és en processos infecciosos sempre s'ha de tindre molt en compte. Els cilindres. Els cilindres també els informen molt i moltes vegades no ens hi fem cas. La majoria de vegades no tenen significació, però sempre està bé saber d'on provenen i per què se formen. Perquè a vegades, més que nosaltres, és que la meva salut també excedeix la mare i te pregunta com és que hi ha uns cilindres hemàtics, no sé què. I pues, hem de saber a vegades buscar la resposta i contestar als pares pues, per què estan aquests cilindres. Llavors, són la formació de cilindres que passa els túbuls distals i col·lectors de les nefrones. Vale? Llavors, quan hi ha una acidificació o hi ha una concentració d'orina important, el que fa és que aquest cilindre s'acaba expulsant per orina. Vale? És una precipitació de proteïnes i són estructures longitudinals. I depèn de com ho veuen al microscopi, que poden informar d'un tipus o un altre de cilindre. Llavors, tenim els hialins, que és una troballa normal en persones sanes com en persones malaltes i sol estar relacionat en cas, entre cometes, patològic a grans esforços, febre, deshidratació o quan hi ha una presa de diürètics com furosemida, amb el qual no tenen importància ni rellevància clínica. Els cilindres granulosos són normals també. I se solen trobar després de gran quantitat d'esforços físics en persones sanes i, d'altra banda, a vegades poden estar relacionades amb malalties agudes o cròniques, sobretot amb glomerulonefritis i més rarament amb pielonefritis. Llavors, també dependrà en quin context han fet aquella orina i a veure què en surt. No és el mateix una orina de control que faig jo en un monorreno per veure si té alguna minúria, que és un nen sa en aquell moment, que no una orina que han fet, per exemple, per descartar una ITU o en un pacient que estem estudiant una micromatúria que pensem que pugui haver una glomerulonefritis, però a priori també pot aparèixer en persones sanes. I aquí us he deixat els cilindres seris, que jo no he vist mai, és la presència la presència en orina indica sempre una malaltia renal crònica greu. Serien patològics de per si. I els cilindres eritrocitaris també indiquen una lesió glomerular. Es troben normalment en glomerulonefritis, lupus i endocarditis bacterianes. Són cilindres d'eritrocits o de hematies i sempre indiquen que l'hematúria prové d'origen renal, és a dir, glomerular. I els cilindres leucocitaris no se'ls troba el sediment normal, però no vol dir que sigui una implicació d'alguna patologia important. La majoria de vegades són secundaris o es troben associats a infeccions renals, en casos de pielonefritis o de simplement una ITU. I finalment farem 4 cèntims també dels cristalls, que normalment es presenten en totes les orines i és important diferenciar si són normals o són patològics en el sentit que ens puguin provocar litiasis. Llavors, hi ha els cristalls d'àcid úric, que no necessàriament són patològics, poden estar doncs, amb malalties com gota, leucèmia o metabolisme de les purines augmentat o en moments de fase aguda de processos infecciosos febrils, els cristalls duratamorfs, vale, que són freqüents en orines concentrades, el mateix en cas de febre i pot presentar-se en cas de gota, tot això és més d'adults. El tema de gota ja sabeu que en pediatria no és una patologia que tinguem en compte, però no tenen importància diagnòstica. Després sí que tenim els cristalls d'oxalat càlcic, que es poden trobar en sediment normal i depenen de la dieta, però sí que és veritat que la seva presència pot predisposar a la formació de càlculs renals. Els cristalls d'àcid hipúric són irrellevants, vale?
i tenim els de fosfat amorf, que tampoc tenen significació clínica, els cristalls de fosfat triple, que aquests sí que apareixen en processos patològics com una pielonefritis crònica, una cistitis crònica, o en casos de que pugui haver una retenció d'orina vesical, i solen formar càlculs urinaris, però no són freqüents com trobar litiasis com a tal, sinó sempre hi ha alguna patologia de base. Hi ha els cristalls fosfat triple càlcic, que no tenen rellevància, però que sí que s'ha associat amb cistitis de repetició, amb retenció d'orina, i poden formar càlculs, sobretot a nivell vesical. Altres cristalls que no entrarem com a tal, els cristalls d'amoni, la leucina, tirosina, cistina i colesterol. Aquests no tenen predisposició a formar litiasis, però bueno, si algun dia us els trobeu informats, doncs que tingueu un consultar i saber per què se formen o d'on es poden trobar. Finalment, doncs només per tindre en compte, adequar la tècnica de recollida a l'edat i el motiu, maximitzar el rendiment de tiradorina que ens pot donar la consulta d'atenció primària, tindre en compte que és una eina fàcil, accessible i fàcil d'utilitzar, i doncs, volia fer una mica ampliar coneixement dels resultats que siguin les cèl·lules i els cristalls, perquè si algun dia us pregunten o necessiteu saber per què tenim aquesta troballa, que sapiguem veure, no, les coses que hauríem de descartar o si simplement no li donem importància clínica i no ho tenim en compte. Així que moltes gràcies i si hi ha alguna pregunta, pues encantada de resoldre-la.